Vilafranca intentaran el 2 de 8 en folre. Aquí podem veure com els quarts ja estan col·locats, els 15 al damunt del folre. Un folre que no sé si és efecte òptic, però jo veig molt petit, molt migrat de gent. Vinga, Joan! Pugen els 15, intent 2 de 8 en folre dels castellers de Vilafranca. S'han col·locat els 15 i comencen a pujar els dosos. Estàs perfecte, Joni, perfecte estàs! Ja ho senten, de moment sembla que estan perfectes, o és l'opinió d'algun dels responsables de la colla. Dosos ja col·locats. De moment la cosa que sembla que va bé. Estàs bé, eh? Queden per entrar encara Cotxador i Enxaneta. No t'aboquis, no, Joni, eh? Entrant ja l'Cotxador. Ara és l'hora, Joni, eh? Ara! Ara és l'hora, ara és l'hora, a punt de passar, passa, 2 de 8 en folre carregat pels castellers de Vilafranca. Parem la sortida de la canalla perquè està començant a tremolar, el tremolí habitual d'altra banda del 2 de 8. Però el folre està aguantant molt bé, han sortit ja pràcticament els dosos, ho estan fent ara, aquí els veuen. I es podrà descarregar sense més problemes. Surten ja els 15, ara ho faran els quarts, i els castellers de Vilafranca que d'aquesta manera descarreguen el seu segon castell a la plaça del Mercadal, el 2 de 8 en folre. Aquí podem veure l'estructura, que no, aparentment no ha patit gaire. Només potser una mica la sortida de la canalla. Aquí poden veure l'Enxaneta traspassant, coronant aquest 2 de 8 en folre.